Goeie end. Moltes gràcies. Hey, molt d'anys, adeu. Perdoneu. Benvinguts una setmana més a Espai Exterior, un programa d'Espais Joves de l'Ajuntament de Palma. I recordeu, si teniu entre 14 i 30 anys, a la carta podeu posar aquesta direcció perquè vos duguin els regalos. Perquè, com sabeu, això és que vostre. Endavant! Torro. Com te l'ha fet tu, aquest torro? El mel. I de... Sí. Sí, claro. Claro que sí, Aina. Ara mateix, no passis pena. Era en Aina, que em diu que em vol mostrar avui qui va aquí. Endavant, Aina. Anem a veure qui va aquí. Hola, però ara. Perdona, Aina, què tal? El año pasado organizamos el Linky Gallo y fue bastante bien. Trata de intentar ser un idol en un día. Sí, tenemos Instagram, que nos llamamos @we.art.titi y en YouTube nos llamamos weartitti. Gracias. Adiós. Gracias. ¿Heu vist tu? Era un geni jo. És que me... Bueno. Que ho fan de Besses Tití, eh? Besses Tití i tothom que passa per aquí a ballar. Però en aquest cas, moltes gràcies, Tití. I molt d'anys. Ara que ve Nadal, que no són guapos els llumets. El xicolati. Ai, Déu meu. Que tenc en tot esperant en el raconet, me matarà tu. Me donau un moment que me canvi i me vaig anar en el raconet. Mascareta? És que la mascareta s'ha de dur. Gràcies. Me vull mare. Ui, perdona, Tolo. Fa molt que esperaves. Una estoneta, però he trobat això i m'entretenia. Benvinguts una setmana més en el raconet. Avui ens acompanya en Tolo, el dinamitzador de música i so. Què diuen, Tolo? T'has preparat per la ronda de preguntes? Jo sempre estic preparat, Dani. I endavant. Platja o muntanya? Platja. Fred o calor? Fred. Camaiot o botifarró? Camaiot. Futbol o curling? Curling de tota la vida, vamos. Rock o reggaeton? Rock. Lacao o cacaolat? Lacao, crec. Star Wars o El Senyor dels Anells? Senyor dels Anells. Xot o porcella? Xot si no repeteix, si no porcella. CD o vinil? Vinil. Els Reis o Papà Noel? Els Reis, que duen més coses perquè són tres. El 70, el 80 o el 90? Doncs ja som del 80, per tant, aquests. Arbre o Betlem? Arbre, i si fa garraves, millor. Ui, com ha aguantat. No se n'ha deixat ni una per contestar. Bé, i fins aquí el raconet. Moltes gràcies, Tolo, per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a tu. I molt bé, a la pròxima. Vaig de cap allà. Ha aguantat ben, Tolo, eh? Ràpid contestant. Per cert, ara he d'anar a mirar jo a la Viquipèdia què és això d'escurling. Sabeu què és això d'escurling? Tu ho saps? Ara m'ho dius. Bé, fins aquí el nostre petit, però gran, especial de Nadal d'Espai Exterior. Recordeu, ens podeu seguir a la nostra pàgina web i a les nostres xarxes socials. Això ha estat Espai Exterior, jo som en Dani, això és Nadal i molt d'anys a tots i a totes. Fes bonda! Sa família que ve! En vida teva! Recuerdo, sa família! Guapos i guapes! Au-hi-do! Adéu! Mem, no havies aturat? Fins la pròxima setmana.